Passaven poc més de 15 minuts de les 9 del matí quan ha arribat la primera columna de furgons de la Guàrdia Civil. Els agents han intentat entrar a la força al pavelló firal, on s'havien centralitzat tots els col·legis electorals del municipi. El centenar de persones que esperava a fora ha bloquejat l'entrada i els antiavalots han començat a carregar amb violència. Aleshores la policia s'aturava, feien cordó i només després tornaven a carregar. La corrupció no la persigue, no? En pocs minuts ha arribat una segona columna, aquest cop amb escuts, porres i llançadores de gas lacrimogen. La següent càrrega ha estat més violenta i han aconseguit treure per la força a la majoria de gent. Els que sortien ho feien ensangonats. Només unes desenes han resistit a les portes del pavelló, mentre a l'interior s'evacuava la gent per la porta de darrere i es canviaven urnes plenes per d'altres de buides. Això no n'hi ha dret. Volen per baix de l'escut i et peguen els ous a porrades, al poble pla, en mans planes. Només volem votar, res més. Estic tremendament decebut. Pago molts impostos perquè em facin això. Finalment, agents de paisà han entrat i s'han endut tot el material, entre l'escridassada de la gent. En retirar-se la Guàrdia Civil, molts rapitencs els han seguit desafiants fins a l'alçada de l'Església Nova. L'ambulatori de la Ràpita han atès 41 persones amb contusions de diversa consideració. 6 han estat derivats als hospitals d'Amposta i Tortosa. Jo estava com a la dreta de la porta, o sigui, no estava tampoc ni fent ni a l'entrada, i han vingut com a 5 guàrdies civils amb les porres, jo estava amb la meva mare, ens han ficat així, ens hem girat i bueno, ens han agredit. I un guàrdia civil m'ha pegat porrada a l'esquena. Perquè això és una vergonya. I si això és el que defensa Espanya, doncs anem arreglats, Mira, 4 Mossos d'Esquadra, 4 comptats, més de 60 cotxes de la Guàrdia Civil i una ambulància. Encara no se sap exactament el recompte de persones que hi han ferides, però és bastant exagerat. Espero que això arribi per tota Espanya, que veiguen exactament com està ara mateix la situació. L'alcalde de la Ràpita ha hagut d'anunciar que segurament no es tornarien a posar les urnes per tal d'evitar noves càrregues policials. Les urnes bones, les urnes que estaven els vots dels rapitencs i rapitenques, no se les han endut. Les tenim aquí a la Ràpita i no se les enduran. Per tant, si cal, les tornarem a traure al carrer per acabar-les d'omplir. I si no podem, els rapitencs anirem als altres pobles a votar. A la tarda, la gent s'ha tornat a concentrar a la plaça del pavelló firal i en un autobús molts han marxat a votar a la població veïna d'Alcanar.